Doncs ja ho veieu, la màgia no para. Aquí voluntaris, jo no sé si m'atreviria a sortir de voluntària. Qui potser sí que sortiria de voluntària, que és més valenta, potser és la Lali. Benvinguda, Lali. Tu què? Ets de que et facin trucs de màgia o què? Bueno, jo em deixo portar, Ets d'aixecar la mà quan demanen voluntaris o no? No l'aixeco, però si en trien no passa res. Sortim a l'escenari, no? Molt bé. Escolta'm, anem a posar una mica d'ordre o què? Anem a posar ordre, perquè ara ja ve el bon temps, ja comencem a guardar les coses d'hivern, i avui explicarem com hem de guardar totes aquestes mantes, nòrdics, edredons, bueno, totes aquestes coses ja que guardem per una llarga temporada. Està bé saber-ho perquè també anem una mica perduts amb el temps, t'he de dir. Jo no sé què fer ja, si edredon prim, edredon gruixat, bueno... Bueno, sí, normalment ara es guarda el més gruixut, però encara no ens quedem sense. Exacte, ens quedaríem amb un d'entretemps. Perfecte. Com ho hem de fer, Lali, tot això? A veure, el que és molt important és tenir en compte que a vegades quan ho guardem o traiem a l'edredon, el guardem directament tal com el tenim, perquè pensem que ja el rentarem quan l'obrim la temporada següent, no? Ara quan ja l'hagi de tornar a fer servir el guardaré, perquè pensem moltes vegades que amb tant de temps guardat agafarà humitat, males olors, no? I a vegades les taques aquestes grogues... I ara em diràs que això no, eh? No, perquè tot això passa perquè no l'hem guardat ben net i ben sec i amb unes cosetes que ara direm per com s'ha de guardar, perquè quan l'obrim la temporada següent ens el trobem en perfecte estat i el puguem fer servir directament i evitar totes aquestes taques, males olors i tot això. Perfecte, doncs a veure, tot això que heu estat fent fins ara, malament. Malament, no, perquè a vegades és això, no? Què passa? Que a la roba, en els teixits, hi ha gèrmens i hi ha bactèries. El que passa que això no es pot veure, no es pot apreciar. I llavors, aparentment és net. I tot això, quan ho guardem, què passa? Que és quan, a l'any següent, quan ho obrim una altra vegada, ens trobem la típica taca groga que ja segurament no marxarà mai més. D'acord. Llavors, com ho hauríem de fer? Bueno, si és de ploma o plomissol, això sí que s'hauria de portar ja a fer un rentat amb sec, perquè això sí que no es pot posar a la rentadora. Però avui en dia gairebé tots són sintètics, és a dir, podem posar-ho a la rentadora i no hi hauria cap problema. Què hem de tenir en compte quan rentem? Estem parlant d'edredons, nòrdics, però també jaquetes o coses així... Voluminoses, diguéssim. Voluminoses que guardem per llarg temps i sobretot si són blanques. El que hauríem de fer és no posar-hi sabors o molt poquet sabó i no posar-hi suavitzant. Per què? Perquè tot això porta uns perfums que d'estar guardat molt de temps també ens faria taca o engruguiria el teixit. Llavors, quan ho guardem per llarg temps, podem posar-hi una mica de sabó, però sobretot si ho rentem només per deixar-ho net guardat, que no hi ha cap taca ni hi ha res així, una miqueta de sabó i prou. D'acord. Intentaríem evitar deixar-lo ben perfumat i tal. Llavors, hauríem de tenir en compte abans de guardar-ho que estigués ben sec. I encara que ja estigui sec, si ho poguéssim posar una estoneta al sol, seria ideal. Per què? Perquè els rajos ultravioleta del sol el que fan és matar tot el que hi pugui haver entre les fibres. Per això diuen que el sol blanqueja la roba. Llavors, la blanqueja, no és que la blanquegi, però com que mata les bactèries que hi ha entre les fibres de la roba, llavors per això queda més blanca. Ostres, tu! Jo sense saber-ho. Què passa? Que llavors sí que és veritat que si ja hi ha taca la podem posar al sol perquè s'emblanqueixi una miqueta, però si no n'hi ha també, perquè el que hi pugui haver que després serà taca, ja ho evitarem d'aquesta manera. Val, els tenim nets i llavors, a partir d'aquí, ara, com els hauríem de guardar? Doncs mira, un cop els tenim ben nets, ben secs i ja els podem començar a guardar, el que hauríem de fer és posar-los en caixes transpirables. D'acord. És a dir, no ho podríem guardar amb els típics tàpers aquells de sempre, que a vegades ho guardem. Ho estic fent fatal, perquè jo tinc tàpers d'aquests transparents, Llavors podríem fer una cosa. Ho podríem embolicar, per exemple, amb un llençol. El tema està que els tàpers aquests no transpiren i llavors ens queda la humitat dintre. Què hauríem de fer? Embolicar-ho amb llençol, amb paper de seda també aniria bé. Paper de seda. Bueno, perquè és com absorbeix la humitat que pugui entrar. D'acord. Llavors evitarem les males olors, una miqueta tot això. Val. A part d'aquesta manera de guardar-ho, com ho podríem fer? Amb les típiques caixes transpirables de tela per poder-ho posar un sobre l'altre. Llavors ho aniríem guardant tot dintre, però no s'aixafaria, perquè l'objectiu és
no aplastar un sobre l'altre. Com abans, per exemple, el típic que es feia, que era envasar el buit. Tot això no funcionaria. No funcionaria. Per què? Perquè després, quan ho envasem al buit, no recupera la forma. D'acord. Llavors, amb la forma de la roba no la recuperaríem. A l'igual passaria amb el pes i la funció d'abrigar. Clar. No abrigaria ja després. Per què? Perquè hauríem perdut les qualitats del producte. Clar, aquelles mantetes, no?, que et donen allò, aquell bo, que són així tovetes. Clar, si ho envasem al buit, adéu. Si ho envasem al buit, no ho recuperem. Seria molt difícil recuperar-ho. I si ho recuperem, és el que et comento, pesaria més. El que sí podríem envasar al buit, les típiques mantes tupides. Quan són les típiques mantes... Aquelles de tota la vida, allò que pesa un quintal. Allò que pesa de tota la vida, sí. El que passa és que allà poc espai guanyaríem, perquè ja de per si no és una manta voluminosa, no? Però els típics nòrdics, mantes així suaus, tot això intentaríem evitar guardar-ho d'aquesta manera i al contrari, ho posaríem en caixes una sobre l'altra per intentar no aixafar el de sota. D'acord. Què més hem de saber? A veure. Una altra coseta molt important, per exemple, no guardar-ho amb les típiques caixes de cartró. Per què? Perquè aquestes atrauen insectes. Ah, sí? Bueno, el típic antipolilles, no?, que es posa, és per evitar justament aquest tipus d'insectes que es fiquen a la roba, que es fiquen als armaris, i sobretot es posen a la roba i als armaris atrets pel cartró, fustes o aquest tipus de materials. Llavors, què intentarem evitar? Això. També obrir de tant en tant els armaris, ni que aquest tipus de roba que guardem ho fem normalment a dalt, no?, perquè és un lloc on... No ho utilitzarem fins la temporada que ve. Bueno, saber, perquè amb aquest temps boig potser ho hem de treure a l'agost, però en principi no està previst. Com que no està previst treure-ho així sovint, el que faríem és posar-ho a llocs alts o, per exemple, sota el canapé, també, del llit, a llocs així. El que faríem de tant en tant és obrir-ho perquè s'airegi i per evitar una miqueta, doncs, insectes i cosetes d'aquestes. Molt bé. Una altra cosa que dèiem era el paper de seda, que seria molt important, i també guardar-ho sense la funda nòrdica. Clar. Perquè això, doncs, tampoc no... És a dir, ho separem bé, cada cosa s'arrenta pel seu cantó. A més, al final, les fundes nòrdiques sí que les pots fer servir a l'estiu. Clar, sempre les poden fer servir a l'estiu. I llavors, el millor lloc és el que comentàvem, sota el canapé, a dalt amb capses. Es podrien fer servir també les bosses, les típiques bosses que ja venen per guardar aquestes cosetes. I sí, molt important, a vegades portem a la tintoreria amb jaqueta, roba d'aquesta i tal, i ens la tornen amb la típica bossa de la tintoreria. Quan ens la tornin així, moltes vegades ja ho guardem així. Sí. Què hem de fer? Foradar-la. Ah. Perquè, com és plàstic, quedaria la humitat ficada dins també. Per tant, està molt bé guardar-ho amb les bosses de tintoreria, però ens fixarem que estigui foradada. Si no ho està, hi farem alguns foradets i ho guardarem així. Molt bé. I també, doncs, si tenim alguna d'alt valor, per exemple, el vestit de bateig del fill, coses d'aquestes que vulguem guardar per molt, molt de temps, que ja no sigui només una temporada, sinó que molt més, que poder no obrirem fins d'aquí uns anys, també embolicat en paper de seda. Molt bé. Ostres, o sigui que evitem, primer de tot, la neteja per evitar que es torni groc i tot això, prèvia, que no penseu en el post, sinó previ. Perquè si després es guarda bé, es guarda ben sec, a un lloc que transpirable i tal, quan ho tornem a obrir estarà perfecte. No caldrà fer aquella neteja que dius, ostres, ara quina mandra, no?, que ho he de posar ja perquè fa fred. I no ens trobarem les taques, bueno... Molt bé. Al sol, sense detergent, sense suavitzants, ben sec, bueno, això seria el principal a tenir en compte, un lloc transpirable. Escolta'm, com que jo sé que tu estàs molt a l'última, i encara tenim un minutet, què es porta ara al llit? És a dir, què estem ara? Amb flors, edredons llisos, blancs... Bueno, ara es porten molt colors llisos i clarets. Ara es porten molt colors llisos i clarets. I molts coixins, això encara està de moda? Això encara està de moda. 2 coixins grans, uns una mica més petits. Els coixins sí que es posen de color així per trencar una mica, però sí que és veritat que ara es porta tot bastant claret i colors molt neutres. Quants coixins tens al llit? Jo molt pocs. Sí, eh? Jo molt pocs, sí. Perquè jo tinc uns coixins d'aquells llargs, com de xurro, que li diem nosaltres. Molt bé.
I bueno, llavors tenim 2 coixins llargs d'aquests i 2 de grans i els de dormir. Home, doncs ja són 6, Bueno, sí, 6 en un moment, però, bueno, clar, hi ha molta gent que en té allà molts i jo no en tinc tants. De grans així en serien 2. Vinga, doncs un altre dia farem tendències de roba de llit, que això també m'agrada. Sí, és molt xulo. Doncs, escolta, Lali, moltes gràcies per donar-nos informació sempre molt útil. Gràcies.